Valencia, Martini y el Valenciano, una pel·lícula sobre la vida del músic valencià Vicent Martini Soler que produeix esta casa. Coetani de Mozart, en la seva època el va superar en popularitat i prestigi. Avui el president de la Generalitat, Francesc Camps, ha tingut una trobada amb l'equip de la pel·lícula. Les corts de Nàpols, Viena i Sant Petersburg van vibrar al segle XVIII amb la música de Vicent Martini Soler. El valencià freqüentava personatges de l'alçada de Mozart, Haydn o Salieri. Però la història va ser cruel amb el creador valencià i el seu nom i la seva música van quedar oblidades. Un oblit que tracta de reparar la pel·lícula Martini y el Valenciano, un projecte impulsat per la Generalitat amb la col·laboració de Radiotelevisió Valenciana. Este matí, el cap del Consell, Francesc Camps, s'ha entrevistat amb l'equip de la pel·lícula que encapçala l'actor Toni Cantó. Para mí es muy importante de repente haber sido el que encarne a un tipo como Martini Soler, que durante la película y ahora todavía me parece increíble, y espero que eso cambie rápidamente, que un tipo de tal envergadura no lo hayamos conocido como debiéramos. En este caso, en concreto, hemos pretendido además trasladar la potencia de una figura única en el mundo de la música, desconocido hasta el momento, y que estoy completamente convencido que a partir de este mismo momento los valencianos, los españoles y tantas otras personas van a poder disfrutar de lo que durante su etapa artística realizó y compuso Vicente Martini Soler. Per a Televisió Valenciana es tracta d'una nova oportunitat per a donar suport al sector audiovisual valencià i promocionar alhora la nostra cultura. És un orgull recuperar una figura il·lustre valenciana com és el compositor Martini Soler, un compositor que fou reconegut en tota Europa i fins i tot va cautivar a Mozart. Martini y el Valenciano s'estrena dimecres que ve al Palau de les Arts. I avui en la revista tenim de menú paella, però per a tastar-la haurem de viatjar fins a Benicàssim. Allí celebren el Dia de les Paelles dins de les festes en honor de Sant Antoni i Santa Àgueda. En directe en esta jornada festiva al carrer està Ina Carrasco. Ina, bon dia. Quantes paelles es guisen en estos moments? Hola, bon dia. Bé, a aquestes hores estan acabant de cuinar més de 800 paelles i la veritat és que hi ha per a tots els gustos, des de les més clàssiques fins a la de marisc. Fins i tot hem vist una amb polp i altra de verdures i abadejo. Des d'ací del foc se'n van directament a la taula perquè avui a Benicàssim es dina al carrer amb amics i familiars. L'ambient que hi ha així en este dia de paelles és immillorable. A més, l'oratge acompanya i això ha fet que esta cita gastronòmica siga multitudinària. Així és que nosaltres el que anem a fer és quedar-nos així, agarrar un plat de paella i degustar-la. Bon profit!